Bona tarda a tothom. Espero que esteu molt bé. Poseu-vos ben còmodes, nens i nenes, pares i mares, àvies, avis, tiets, tietes i tota la família. I recordeu d'agafar la manteta i els torrons. Aquest any, per l'encesa de l'arbre de la vila, aquí, a la plaça, no passareu fred, perquè ho esteu veient des de casa. Clar, és que hi ha hagut un bitxo que ens està fent la guitza tot l'any 2020 i aquest any ho farem d'una manera diferent i amb activitats per seguir per internet. Això sí, amb la mateixa il·lusió de sempre. Què, m'acompanyeu per celebrar aquest Nadal tan especial? I no us preocupeu, no us preocupeu si hem de portar la mascareta, si ens hem de rentar les mans sovint, si hem de mantenir la distància també per Nadal. No passa res. L'important és poder passar el temps amb la gent que estimem. Això és el Nadal. Compartir, estimar, estar amb la gent que estigui lluny o que estigui a prop, és igual. I amb un somriure als llavis. Avui tinc amb mi, mira, algú molt especial que m'ajudarà en aquesta encesa de l'arbre. Sí, mireu-la, què us sembla? Com estàs? Bé. Bé? Sabeu qui és? Ella és la Nora. Sí, i us representa, saluda. Us representa a tots vosaltres i a totes les ganes que teniu de passar el Nadal, oi que sí? Sí. Amb tu es sentiran transportats en aquest nou món. Què tal? Bé. Ho tens a punt, això? Sí. Sí? És molt important que ara obriu bé els ulls, que no badeu, perquè això està a punt de començar. Sí? Sí. Vols que fem la marxa enrere? Sí. Sí? Anem a comptar? Doncs vinga. Vinga, Nora, estàs a punt? Sí. M'ajudes a fer el compte enrere? Sí. Doncs vinga, des de 5, eh? Sí. I 5, 4, 3, 2, 1... Ja ho tenim! Sí! Comença el Nadal! I ara només falta que el gaudiu molt i que ho seguiu portant tan bé com fins ara, que esteu sent molt valents. Teniu molta paciència. Ah! I que no us oblideu que els Reis, com sempre, tornaran a passar per totes les cases de Viladecans. Res més. Només ens queda desitjar-vos unes molt bones festes i que tingueu un molt bon any 2021. Fins a sempre! Adéu!